Quins requisits han de tenir tots els beneficiaris per poder gaudir d'aquestes prestacions que hem parlat anteriorment? Doncs han estat donats d'alta i cotitzar, han de complir un període de carència mínim i, evidentment, per calcular la quantia de la prestació, el càlcul genèric és el següent. És a dir, tenim unes bases de cotització que hem parlat de forma exhaustiva amb altres unitats. Tenim una base reguladora en el qual s'apliquen els tipus de cotització corresponents i un percentatge que depèn de la pròpia prestació, com hem indicat anteriorment amb el cas de la invalidesa permanent. Ara anem a veure la prestació de mort i de supervivència. Aquesta prestació de mort i supervivència es genera en el moment en què un treballador per compte aliena o alguna persona que estigui en situació d'incapacitat transitòria o en situació de ser beneficiària d'alguna pensió alguna pensió determinada, estigui cotitzant a la Seguretat Social, doncs evidentment aquesta persona mor. Això genera una sèrie de prestacions, com pot ser la viudetat, l'orfenat o prestacions a favor de la família. Hi ha un període de carència mínim, com hem parlat, totes les prestacions estan condicionades a aquest període de carència, que serien 500 dies de cotització amb últims 5 anys. Si és un accident o una malaltia, no requereix cap tipus de cotització. I amb el tema de l'orfendat, si la mort és posterior a gener del 2008 i el difunt es trobava d'alta en situació assimilada, no exigeix període de cotització. Si no és així, doncs necessita aquest període de cotització. Com es calcula? La base reguladora, agafem el sumatori dels últims 24 mesos i ho dividim entre 28. En el cas que el difunt fos pensionista, la base, en el seu moment, que va servir per determinar la pensió de jubilació. Si la mort deriva d'accident de treball o malaltia, es agafa el salari real de l'any anterior dividit entre 12. Bé. Anem a veure altre tipus de prestacions, com pot ser prestacions de maternitat, paternitat o risc durant l'embaràs. Evidentment, quan té dret a demanar qualsevol pare o qualsevol mare aquest tipus de prestació, quan per motiu de naixement o adopció o acolliment d'un fill menor de 6 anys. En aquest sentit, es genera el dret a una prestació que són 16 setmanes, uns 4 mesos aproximadament, en els quals les primeres 6 setmanes és obligatòria gaudir per part de la mare. Aquesta prestació pot ser compartida també pel pare. És a dir, un cop haver complert aquestes 6 setmanes obligatòries, la diferència, les 2 setmanes restant, les podia gaudir el pare amb el cas, evidentment, que la lactància no fos materna, fos artificial. Per altra banda, això és una prestació que farà uns 4 o 5 anys que es va introduir al sistema, és nova. Qualsevol pare abans gaudia de 2 dies de permís per naixement de fill. Ara s'ha ampliat a una prestació de 13 dies, és a dir, continua tenint els 2 dies de permís i se l'afegeix 13 dies. Tant aquesta prestació com l'altra és una prestació a la Seguretat Social, és a dir, s'ha de demanar en temps i forma a l'Institut Nacional de Seguretat Social. I el pagament d'aquesta prestació directament la rep la persona beneficiària, no intervé per res a l'empresa. Un altre tipus de prestació seria, en el cas de risc d'embaràs, es produeix la suspensió del contracte en qualsevol moment, perquè pot suposar un risc pel fet, s'ha d'estar prescrit pel metge de la Seguretat Social corresponent. I aquesta prestació dura el temps que duri, el temps de risc, fins que es produeix el naixement de la criatura. Quins són els requisits? Doncs estar afiliat i d'alta a la Seguretat Social, tenir el període de carència en funció de l'edat, és a dir, si és menor de 21 anys no existeix, no et demana cap tipus de cotització, si està entre 21 i 26 anys, doncs 90 dies, a partir del 26, 180 dies, dintre dels últims 7 anys. Quina seria la base reguladora? Agafaríem la base de condicions comunes del mes anterior de la baixa i l'aplicaríem al número de dies del mes de referència, és a dir, si la
la treballadora té el nen al mes de maig, agafaríem la base de contingències comuns del mes d'abril i dividiríem pels mesos corresponents. I això faria la base reguladora. El subsidi consisteix en un 100% de la base reguladora, com podeu veure aquí. Quin és el període? Com hem comentat abans, 16 setmanes, i si fos per múltiple o més, doncs per cada fi tindria un increment. La prestació en situació de risc. Doncs has d'estar, com sempre, afiliat o donat d'alta, agafes la base d'IT, com hem parlat abans, i tens dret a gaudir del 100%. Seria com una mena d'ampliació a la prestació de maternitat. Durant l'embaràs, des de l'inici de la suspensió del contracte fins al període de maternitat. I en el cas de lactància natural, de l'inici de la suspensió del contracte per aquesta causa fins que el fill compleixi 9 mesos amb el moment en què s'incorpori al servei de treball. És un altre tipus de període de prestació. El tema de la paternitat. El tema de la paternitat has de tenir una carència de 180 dies en els últims 7 anys i per l'altre cantó haver acreditat 360 dies durant tota la vida laboral. Agafes la base de contingències comunes, li apliques el 100% i, evidentment, el període són 13 dies. Ampliar prestadors per al tema de per cada part, adopció, acolliment múltiple. Ara hi ha un altre tipus de prestacions, com pot ser el tema de la jubilació, que heu sabut que hi ha hagut canvis significatius en els últims anys i va passar de 65 anys a 67 anys. Cal recordar que ara estem en un període transitori. És a dir, hi ha persones que es poden jubilar als 65 anys en unes condicions determinades, als 66 o als 67 anys, que és una mica que és la situació generalitzada. Com estem en un procés de transitori, arribarà un moment en què només es podrà jubilar la gent als 67 anys. Com que hi ha persones que tenen drets adquirits anteriorment i han cotitzat ja amb els màxims permesos, que són 35 anys de cotització, poden gaudir d'una mena de jubilació anticipada, ja que s'acullen a part de la normativa anterior, per no perjudicar-los. Pel que fa a la mort i per part de la supervivència, les pensions són la pensió de viudetat, la d'orfandat, a favor de familiars fins a segon grau de consanguinitat o afinitat i auxili per defunció, que és una quantia fixa. La jubilació. Com es calcula la jubilació? Bé, aquí veurem una mica que hi ha part d'aquest esquema de que s'hauria d'actualitzar, és a dir, com a mínim tenim el cas genèric que es pot començar a cobrar aquesta pensió, sol·licitar-la com a mínim als 67 anys. Hauríem de modificar aquest cas. Aquí hauríem de fer un petit incís. La jubilació és un dret que té tot el treballador. No hi ha cap treballador que estigui obligat a jubilar-se. Però, evidentment, com que generalment les empreses han de renovar la plantilla, doncs, possiblement, si l'empresa considera que ha de donar lloc a canvis generacionals, i és una mica potestatiu de l'empresa. És a dir, tu pots manifestar el dret de voler continuar i pot ser que l'empresari no ho vulgui. Per tant, en aquest sentit, com que té el poder de direcció i organització de l'empresa, doncs és una situació que t'hauries de conformar. Hi ha els sectors, per exemple, com l'ensenyament, que hi ha persones que coneixem, per exemple, universitaris, hi ha professors universitaris de gran prestigi i de molta capacitat intel·lectual que molts d'ells estan fins als 70 o als 80 anys fins i tot treballant. És una situació bastant habitual. En sectors en els quals hi ha certa precarietat laboral, al contrari, la tendència és que es jubilin d'una manera anticipada abans dels 65 anys. Llavors, el període de carència, què vol dir? En aquest cas has d'haver cotitzat com a mínim 15 anys i 2 anys al més dintre d'aquests 15 anteriors al fet causant. Què vol dir? Que si no tens aquests 15 anys de cotització, no tens dret a gaudir d'una prestació contributiva de jubilació. Això no vol dir que no tinguis dret a la jubilació.
no contributiva. És a dir, aquelles persones que no tenen un període suficient, no cotitzar el suficient, tenen dret a la jubilació no contributiva. Com es calcula la prestació de jubilació? La jubilació es calcula en base a les bases de cotitzacions comunes d'aquest treballador. S'han d'agafar els 180 mesos anteriors al fet causant i dividir-ho entre 200 dies. I surt la mitja de base de cotitzacions comunes que s'ha cotitzat. Cal dir que en aquests últims anys s'agafen les bases de cotització que ha cotitzat. Però a partir dels 15 anys cap enrere, doncs aquestes bases de cotització s'han d'actualitzar a l'IPC establert. Quin és, un cop tenim les bases calculades i realitzades i surt la base reguladora, hem de mirar a aquesta persona quin percentatge se li aplicarà. I això va en funció dels anys de cotització, és a dir, comencem en 15 anys, i tindria dret al 50% de base reguladora que hem calculat anteriorment. A mesura que incrementa l'activitat, com podeu veure, fins a arribar als 35 anys o més, ja pot gaudir del 100%. És a dir, una persona gaudeix del 100% de la seva base reguladora dependrà del temps de que hagi cotitzat. És una pensió de caràcter progressiu. Contra més cotitzis, tindràs dret a una pensió més elevada. Evidentment, pots incrementar aquest percentatge. És a dir, quan una persona ja té 40 anys de cotització, i si a més es cotitza, s'incorpora a treballar una mica més tard, en aquest cas s'haurien de modificar, aquí no són 65 sinó 67, per cada any que cotitza de més i s'incorpora més tard al sistema, a l'Estat el bonifica amb un 2%. Llavors, això, per exemple, són aquells casos en què una persona necessita continuar la seva activitat laboral perquè no arriba al 100%. O aquells que arriben al 100%, consideren que poden continuar la seva activitat laboral, evidentment amb l'autorització prèvia de l'empresa, i el pot ajudar d'alguna manera a gaudir d'una pensió més digna. Si a més acredita 40 anys de cotització de l'empresa és del 3%, al moment en què superi aquests períodes de cotització. Si una persona que cotitza molts anys i a més endarrereix el seu període de jubilació més enllà dels 67 anys, podria gaudir d'un 3% addicional. Per aquesta situació, evidentment, com molts de vosaltres sabeu, doncs a l'Estat el sistema de pensions és un sistema que està bastant qüestionat. És un sistema piramidal, és a dir, en el sentit que nosaltres estem gaudint, els nostres avis estan gaudint de les pensions que els estem pagant les persones que estem actius a les empreses, que estem contribuint.